Què tal? Benvinguts un dia més a l'entrevista amb el candidat. Avui ens acompanya l'alcaldable d'Esquerra Republicana de Catalunya Calella, el senyor Xavier Pons Domènech. Senyor Pons Domènech, benvingut. Gràcies, hola Sònia. La primera pregunta és per tots els candidats. Senyor Pons Domènech, com veu la Calella actual, l'alcaldable d'Esquerra? Doncs bé, a nosaltres ens agrada mirar-ho amb la mirada dels ciutadans, dels calellencs i calellenques, i el que hem pogut veure durant aquests 4 anys i sobretot escoltar és que hi ha una manca de manteniment, una manca de neteja, que no s'ha solventat tal com es podria haver fet el tema dels aparcaments, la percepció de la seguretat i també que necessitem una ciutat més verda, amb menys pòrtland, amb menys ciment, amb menys asfalt i posar més verd a la nostra ciutat. Aquesta seria la imatge que hem vist també com a regidors i que serien prioritats a l'hora de quan entrem al govern, perquè bé, estem aquí per guanyar les eleccions i volem entrar a governar, ho hem anat dient darrerament, volem deixar l'oposició per entrar a governar perquè ja ens creiem que estem preparats i que Calella necessita un canvi. Però com deia, 4 anys en els que hem treballat moltíssim i sobretot hem escoltat molt a les persones i el que ens han dit són aquestes 5 prioritats: manteniment, neteja, seguretat, aparcaments i una Calella més verda. El 2019, en els darrers comicis, el del 2019, a vostès els hi va anar del canto d'un duro, de molt poquet, de capgirar l'arc plenari. Els hi va faltar molt poquets vots. Entenc que aquest és el repte de les actuals eleccions. Senyor Pons Domènech, abandonar l'oposició, que també desgasta, i fer el pas, en aquest cas, al govern, no? Clar, per ser justos, la imatge de que ens van mancar 70 vots és certa, però 70 vots per aconseguir el 5è regidor, amb el que haguéssim pogut fer pactes amb altres partits per obtenir l'alcaldia. Però no, amb aquests 70 vots no haguéssim guanyat les eleccions. El que volem fer enguany és guanyar-les d'una manera decidida, d'una manera clara, que ens permeti fer un govern estable i que puguem tirar endavant totes les polítiques necessàries per transformar la nostra ciutat, per fer aquest canvi que la gent demana des del carrer. Vostès parlen de transformar Calella i en aquest sentit han presentat 277 mesures que diuen vostès que seran útils per transformar Calella amb 3 grans eixos. Una Calella justa, una Calella verda i una Calella viva. Realment a Calella li convé una sacsejada, li convé una transformació total? Home, després de 12 anys del mateix govern, recordi que el 2019 ens presentàvem Som el canvi, vam voler ser agosarats després de 8 anys del mateix govern dient som l'alternativa, som el canvi, ara són 12 anys. Per tant, encara ens mantenim ferms en què cal un canvi a la ciutat, però anem més enllà utilitzant la transformació, no? Perquè és el que diem, s'han prioritzat altres accions en aquest govern que han estat, s'ha parlat moltes vegades, ciutat aparador, que pot estar bé per segons qui, però el que prioritzem i volem prioritzar són les persones, la gent que hi viu a la nostra ciutat, no? I aparador sí, però per a les nostres persones i amb prioritats. I ara aquestes prioritats, que són legítimes les que ha utilitzat el govern durant aquest mandat llarg de 12 anys, són molt diferents a les transformacions que nosaltres com a Esquerra Republicana, amb els nostres valors republicans, veiem que són necessaris per Calella. Sí, hi ha hagut molt de postureig, senyor Pons Domènech? Postureig, sí, creiem que sí. Sí. Home, per dir algun dels exemples, postureig en quant a fer la fotografia, fer estrenes de... És que, a veure, anem a ordenar-ho, figures de bronze, que n'hi ha hagut masses, perquè creiem que una pot estar bé, dues també, tenir la llopa a la Riera Capaspra, visualitzar una mica d'història, però cada una d'aquestes estàtues de bronze ha costat entre 15 i 20.000 euros. N'hi ha moltes més d'una desena. Creiem que no és de rebut, no és una priorització. Hem estrenat el Museu del Turisme, per exemple, una obra dels primers mandats d'aquest govern. És totalment deficitari, no hi va ningú, els números ens ho diuen i ho hem estat denunciant a Esquerra Republicana des del minut 1, que per cert, nosaltres el tancarem aquest museu com a tal, que no està ni registrat com a museu.
ja ho hem dit moltes vegades, nosaltres el volem reconvertir en un centre educatiu o cultural, tenim moltes idees per a aquest espai, és un espai desaprofitat, però és per dir-li, s'han prioritzat mesures, o la Casa Saula, no? Hem obtingut la Casa Saula, benvinguda, però no hi ha un pla usos clar, s'han començat la casa per la teulada, sense definir, l'Sport City Lab, moltes coses s'han fet a nivell d'aparador, no? I que no han funcionat, van canviar el sistema amb aquell concurs fallit de les guinguetes de la platja. Ara ens trobem que manca servei a la nostra platja, no? I així seria un sense fi. S'han fet coses bé, clar que sí, però n'hi ha moltes que les prioritàries creiem que no, i això ha fet que tinguem una ciutat amb molt poc manteniment, que a més no s'ha fiscalitzat la neteja com a tal, i bé, tot això ha fet que la gent ara digui que Calella qui la veu i qui la veia, no? Doncs, si li sembla, anem a parlar de les seves propostes, per exemple, en matèria de seguretat. Senyor Pons Domènech, vostès parlen d'una nova unitat al cos per treballar la convivència i també d'agents cívics que vetllin per la convivència i pel civisme. Sí, això és molt important. Aviam, nosaltres hem treballat aquestes mesures, que en concret són 5 mesures en quant a la seguretat, relacionades amb la seguretat, i com deia abans, les coses s'han de començar bé i no per la teulada. Per tant, anem a fer un pla de seguretat local, que ho exigeix la llei. La Generalitat ens exigeix, a través d'una llei, ara no li recordo dir el número, però requereix un pla de seguretat local, una imatge que ens permeti identificar on manca seguretat, on hi ha inseguretat, les percepcions de les persones. O sigui, l'últim model que tenim, per exemple, d'un municipi veí és Mataró, no? I durant uns mesos, mes i mig, 2, fins i tot per fer elaborar aquest pla de seguretat local, aquest estudi tècnic, van fer participant a la ciutadania, no? Per tant, és molt important tenir una imatge per després treballar amb la filosofia, que és la segona mesura, una mesura que és un equip de policia de proximitat. Nosaltres estem molt contents perquè el cap de la policia, en David Total, en aquest cas, doncs, com va aterrar a Calella, ens va explicar el seu projecte, ens va agradar moltíssim que ens parlés de policia de proximitat, i el que volem fer és donar-li continuïtat en aquesta filosofia de treball. Per tant, anem a potenciar la policia de proximitat, creiem que és el que cal amb una policia municipal del poble de cara al futur, i anem-ho a potenciar. Això ens serveix per fer tant tasques preventives en ocupacions il·legals, amb delictes menors, amb situacions de vulnerabilitat, amb situacions de persones que tenen inclús mancances a l'hora de veure alguna situació davant del seu carrer. La proximitat s'ha de recuperar, i creiem que tenim una policia local que ha fet molt bona feina durant tots aquests anys, almenys els que he estat jo al capdavant de l'oposició. Estem molt contents. Per tant, anem a potenciar aquesta policia, que la gent reconegui la tasca que fan els nostres policies i que abandonin, per exemple, aquelles imatges de que vam estar 2 mesos sense policia, no? Doncs anem a donar-li el valor que es mereixen, però ha d'haver-hi aquest rebut amb la ciutadania, aquest apropament, diguéssim, que cal treballar com a filosofia. I per acabar, volem crear una taula de seguretat on hi intervinguin tots els entitats afectades, no? O sigui, veïns, veïnes, hotelers, comerciants, evidentment, doncs, les forces de seguretat i els partits polítics. I aquesta taula ha d'anar lligada també amb el que ja es fa sempre amb aquelles reunions de seguretat, no? De les juntes locals de seguretat, no? Que, per cert, ja sap vostè que jo he tingut molta oportunitat de denunciar-ho, que moltes vegades no ens convidaven a l'oposició, o una vegada feien la reunió tècnica, després ens convidaven, no? Doncs, escolti'm, ara anem a fer aquesta taula per percebre, per tenir el tacte real de la ciutadania a través d'aquesta mesa, i anem-ho a lligar amb la taula de seguretat local, amb la Junta. No, el que li volia dir que el tema de la policia de barri, que és que a més dona molta tranquil·litat als veïns. És a dir, tu vas caminant pel carrer i et creus amb la policia i tens com una sensació de seguretat, que segurament és certa, no? Perquè és dissuasòria, no? D'aquests petits furts que són els que embruten una miqueta també la imatge de seguretat de la ciutat, no? Exacte. I llavors, la seguretat sí que és veritat
transversalitat i nosaltres com a Esquerra Republicana defensem que, clar, s'ha de treballar de manera molt transversal, perquè seria injust parlar de que tenim una ciutat insegura. No és així. Sí que és veritat que hi ha percepcions d'inseguretat que també van relacionades amb les desigualtats que patim a la nostra ciutat i també en termes d'urbanisme, no? El que dèiem del manteniment. No és el mateix passar per una plaça en la que estigui ben il·luminada o una que li manqui il·luminació, no? Doncs s'ha de treballar de manera transversal, com volem treballar tota la ciutat i totes les polítiques de la nostra ciutat, que s'han de treballar amb mirada transversal i treballant amb tots els ens afectats. I com dèiem, els agents cívics, és a dir, crear la figura, en aquest cas, que ja l'hem tingut en altres ocasions, no? Dels agents cívics, però que en aquest cas doncs, donguin un cop de mà al cos policial en termes de convivència i de civisme. No? El civisme, i fer complir les normatives. Clar, el civisme que és un altre dels pals de paller que tenen els polítics, no? És a dir, fer entendre a la gent que la ciutat és la casa de tots, no? I per tant l'hem de vetllar entre tots, no? Per tant, la figura aquest de l'agent cívic, en aquest sentit, primer hem de fer, com bé dius, Sònia, hem de fer tasques des de la política, des dels ens municipals, hem de fer aquesta pedagogia, no? Perquè a vegades, doncs, esperem molt del ciutadà, però creiem que des del govern, des dels espais municipals, hem de fer aquesta pedagogia. Hem de fer aquestes campanyes que després permetin que els nostres agents cívics surtin al carrer i puguin fer arribar a la ciutadania del que s'ha de fer i de les normatives que hi ha vigents en quant a civisme i comportaments en la nostra ciutat. No? I això ha d'anar lligat amb aquesta policia de proximitat, de tot el que és fer barri al final i que entre tots ens puguem donar un cop de mà. Parlem de neteja. Vostès parlen d'un pla urgent de neteja de la ciutat. Un baldeio, no? En quin sentit? Quines són les seves propostes? Bé, com saben vostès, doncs, venim d'una manca de fiscalització envers aquesta empresa que té, diguéssim, la neteja a la nostra ciutat. No cal ara repetir-me, però dues auditories que hem tingut que fer per veure si s'estan complint o no. Per cert, que l'última auditoria, senyor Pons Domènech, crec que va rebaixar 4 els incompliments, no? Una rebaixa molt important, cosa que no s'entén i que de cara a la ciutadania és allò de dir que gairebé ens hem gastat uns 30.000 euros amb aquestes dues auditories, no? Cal arribar en aquest punt si ja estem veient que des de tots els partits de l'oposició hem coincidit, i jo crec que des del govern també, perquè he vist que alguns partits que estan a govern ja ho porten també en els seus programes electorals, per tant, entenen que tampoc hem desenvolupat bé la seva tasca. Dit això, aquesta fiscalització ha estat inexistent, no s'ha dut a terme. Per tant, el que hem de fer ara, perquè sabem que aquesta contracta encara li queden uns anys, fins al 2027, si no vaig errat, doncs el que cal ara és fiscalitzar, perquè si no compleixen el conveni que tenen amb l'Ajuntament, doncs escolti'm, entre les no conformitats que tenim damunt la taula, la fiscalització, el conveni, si no compleixen haurem de començar a obrir expedients. A banda del tema aquest d'obrir expedients, que això crec que ha quedat claríssim i vostè ja ho ha denunciat en més d'una ocasió, diu vostè, un pla urgent de neteja a la ciutat, no? Com serà aquest pla? Com l'han pensat? Doncs bé, a banda de fiscalitzar, en aquest cas això ha d'anar lligat amb el manteniment de la ciutat. Evidentment haurem de posar una partida pressupostària, però hem d'optimitzar els recursos que fins ara creiem que no s'ha acabat d'optimitzar, no? O sigui, li parlava als agents cívics, per exemple, també han de ser els ulls d'aquesta mirada per tenir una ciutat millor, més neta i més mantinguda. O el tècnic de medi ambient. Per què no hem tingut tècnic de medi ambient, que és el que també s'encarrega del tema de la neteja, fins ara fa uns pocs mesos? Sap vostè que també des de l'oposició, des del primer any de mandat, que hem estat reclamant, no només per al tema de la neteja, sinó perquè estem en una emergència climàtica i és un dels eixos fonamentals en política municipal, que des de la política municipal comencem a encarar aquests reptes que tenim com a societat i com a ens públics el tema de l'emergència climàtica. Per tant, la figura del tècnic de medi ambient, que és tan necessària, que ara no està fixa, a més, la plaça no està creada, o sigui, no està ocupada, o sigui, va ser un contracte.
Val? O sigui, van fer un concurs que va quedar desert perquè no van aprovar els que van venir en aquest concurs. Creiem que s'ha de tornar a obrir i que quedi ja fixa. Vull dir, i llavors amb tots aquests elements que li acabo de posar damunt la taula, més una aposta pressupostària que ha d'anar lligada amb el manteniment, més l'optimització de tots els recursos i la fiscalització, doncs hem de trobar també una ciutat molt millor. Quants agents cívics preveuen contractar? Vostè, senyor Ponsomènech. Doncs com a mínim hauríem de fer un equip de 4 persones, com a mínim. Ja. Sí. Igual que la policia de proximitat, ara ja sabem que hi ha una persona de la policia que s'encarrega de la policia, diguéssim, de proximitat, que fa aquests enllaços preventius amb diferents àrees de la seguretat, i l'ampliaríem a 4. O sigui, una unitat concreta de 4 persones que s'encarreguessin de fer la proximitat a la nostra ciutat. I ho permet? És viable. És viable, Sí, ho permet, és viable. Nosaltres ho hem treballat a nivell tècnic amb un col·laborador i hem fet una imatge molt exhaustiva i del que hi ha dins del cos de la policia local i a nivell de ciutat, i estem molt contents d'haver pogut presentar aquestes 5 propostes que creiem que ens ajudaran a tenir aquesta seguretat més emmarcada amb el que vol la gent, no? Parlem també d'urbanisme, anem saltant temes, perquè tenim 40 minuts d'entrevista i així toquem una miqueta tots els pals. Vostès parlen, i de fet ja és una vella reivindicació d'Esquerra, la mal anomenada plaça de l'Estació, que allò de plaça, quan també es compren la plaça del Mercat, no? Que mal anomenat també, perquè és un aparcament, no? La plaça de l'Estació, vostès volen reordenar tota aquella zona. De fet, és una demanda seva de fa molt de temps, que per cert, deixi'm també dir en aquesta entrevista que vostè feia fa pocs dies, fa poques setmanes, també alçava el dit en el sentit que hi ha moltes propostes en els programes electorals d'aquests comicis que Esquerra reivindica com a seus, no? Com per exemple que ja hi arribarem també a l'aparcament en aquest cas en Alçada de la Muntanyeta. Tornem amb el tema de la reordenació de la plaça de l'Estació. També volen millorar la façana marítima. Vostès també van ser dels primers que van dir volem fora els cotxes de la façana marítima, adequar voreres i passos, també trobar una sortida en aquests edificis buits que hi ha a la ciutat. Això també dependria també de modificar el pla d'ordenació urbana i també un pla també pel mercat municipal. Ui, m'ha llançat moltíssimes coses. A partir d'aquí, digui vostè. Aviam, i segurament n'hi ha més, Sí, n'hi ha moltes més. A veure, amb el d'aixecar el dit, deixi'm dir que evidentment estem contents, molt contents de poder aixecar el dit i dir, ostres, aquestes mesures ja els proposàvem el 2019, algunes no ens les comprava ningú, ara ens els compren tots els partits i es poden veure en els seus programes electorals. Per tant, això estem molt contents, no?, d'haver pogut abanderar. Això vol dir que hi haurà consens a l'hora de tirar-ho endavant, no? A banda de que hi haurà consens, doncs que tothom en recolza en aquesta visió de futur que teníem, no?, i a l'hora de transformar la nostra ciutat. Dit això, el tema de la plaça de l'Estació. La plaça de l'Estació. Mal anomenada. Mal anomenada, perquè clar, què passa aquí? Nosaltres diguéssim que podríem tenir els accessos a la nostra ciutat, que podrien ser el que ve dels apartaments Codina amb vehicles, o el de l'autopista o el de la Nacional 2 per la part de Pineda, però la gent que ve amb tren passen fins a 2 milions de persones per la nostra estació de tren. 2 milions de persones al cap de l'any. Per tant, és una de les entrades principals a la nostra ciutat. O sigui, i la benvinguda que es troben, què és? Una plaça totalment desordenada. Allò de plaça tampoc no té res. No té res. Per això ja en el primer any de mandat vam fer una moció en la qual es va aprovar per unanimitat, fins i tot en els següents pressupostos ens ho va acollir l'equip de govern i va anar dins dels pressupostos municipals, tot i que mai s'ha arribat a executar. Van destinar-hi una partida de 90.000 euros, però mai s'ha arribat a executar-hi res. Després vam estar denunciant que fins i tot una plaça d'aparcament de taxi està molt mal ubicada, però molt mal ubicada, que fins i tot ha provocat més d'un incident. És que tapa la visibilitat totalment. Tapa la visibilitat, allà va haver-hi un atropellament, i vam dir, si no fan vostès la reconversió de la plaça, com a mínim reubiquin aquesta plaça de taxi perquè no hi hagi més inseguretat, no?
tampoc ho van fer. Per tant, el que nosaltres sí que farem és fer aquest estudi per fer aquesta nova plaça, que sigui també verda, una nova ubicació de les, no de totes, però sí d'algunes de les places de taxi, que anirien col·locades en espais molt propers a la plaça de l'estació, però vull dir, allò no pot ser la imatge d'entrada a la nostra ciutat. Vull dir, no podem fer que, no només per als nostres ciutadans, que és allò que diem, no? Hem de procurar fer accions que, com a calellencs, ens sentim orgullosos i que aquelles accions siguin, diguis, ostres, que bé que m'hi sento còmode, que aquesta mesura és per mi. Vull dir pel calellenc, perquè això també manca, aquest sentit ara una altra vegada d'orgull de dir les coses que se fan a Calella són per mi, no per el que ve de fora, no? Que això ha passat durant molts anys, que semblava que les polítiques de façana o les polítiques que s'estaven executant com a prioritàries semblava que estaven més buscades per la gent de fora que no pas per al ciutadà de Calella. Anem a recuperar primer el ciutadà de Calella, però per què? Perquè creiem que si fem polítiques per nosaltres, per la gent de Calella, voldrà, i si estem contents, voldrà dir que la gent que vingui de fora també ho veurà bé. Perquè els taxis només poden anar allà, ho dic perquè ocupen bona part d'aquest espai. Perquè, no sé, pregunto, a l'aparcament de la Renfe, al darrere, hi ha possibilitat de que allà hi aparquin els taxis? Ho han mirat? Possibilitats n'hi ha moltes, el que sí que és veritat és que no els deixarem al marge. No, evidentment. A més, és un servei que hi ha de ser immediat. I quan dic que no els deixarem al marge, vull dir que quan busquem les solucions per fer aquesta plaça, haurem de sentar-nos amb ells i dir a veure on els hi pot anar millor amb ells dels carrers que hi ha al costat per ubicar el servei de taxi. No hi ha massa espai, No hi ha massa espai. Però n'hi ha. Nosaltres hem fet diversos estudis, hi ha moltes opcions. Per tant, nosaltres les tenim. El dia que calgui ens sentarem amb els taxistes i els hi plantejarem i ells que també puguin dir la seva, evidentment. Igual que la resta de veïns del costat de la plaça de l'estació que també tindran i podran dir la seva. Treure els cotxes de la façana marítima. Aquesta és una vella reivindicació de Pons Domènech i en aquest cas de l'equip d'Esquerra. S'ha d'explicar bé perquè això encara a dia d'avui espanta. Nosaltres ja ho vam dir el 2019 i torno a fer-ho ferm avui mateix, de manera progressiva. Vol dir que primer hem de tenir lligat els aparcaments. Els aparcaments, l'alternativa que donarà accés a aquests cotxes que tenim a la façana marítima es puguin reubicar. Per tant, de moment, una primera fase, que seria de la Gàbia fins a la Riera Cap Aspre, i llavors aquesta seria la progressivitat que demanem, no? Primer una primera fase, que aquesta la tenim molt clara, que són, ja en parlàvem el 2019, són de 140 a 170 cotxes, que molts estan estacionats permanentment. És que és el que li anava a dir, no? És que hi ha gent que planta el cotxe allà durant mesos. Clar, llavors no és de rebut perquè tenim torno a fer la reivindicació, uns passeigs més bonics que tenim al Maresme, a la comarca, i no dit per nosaltres mateixos, sinó que hi ha alcaldes que ens ho diuen, els visitants també ens ho diuen, i hem de... perquè és allò, no?, que a vegades som d'aquí i ja tenim els cotxes en allà i ens hem acostumat. No, és que si els atraiem podrem fer una nova ocupació de l'espai públic, no? I podrem reordenar el nostre passeig, fer-lo més verd, aprofitar-lo els 365 dies de l'any, que és molt important, no? Que la gent, després amb la pandèmia, s'ha donat compte que l'ocupació de l'espai públic és molt important. I llavors a Calella no el tenim verd. Llavors, què tenim ara verd, sense fer gaires mesures? La façana marítima i la part del Mau i la muntanya, no?, que és molt propera al Montnegre, al Parc Natural del Montnegre. I mentre no puguem fer actuacions de jardinaments i places verdes a la nostra ciutat, doncs, ostres, la façana marítima anem-la a potenciar. Ja hi ha municipis que ja ho han fet fa anys i estan encantadíssims la seva ciutadania perquè troben un ús a la platja i en el passeig de 365 dies. Sí, realment és perquè ho hem vist tota la vida, la gent que som de Calella de tota la vida, doncs és que jo no recordo, de fet, no sé si vostè, però jo no recordo no haver vist allò sempre amb vehicles, no? Per tant, realment ha de donar una sensació d'amplitud, allò, sense cotxes. Llavors hem de poder posar el carril bici, no? Una cosa delimitada, perquè ara sempre ens trobem la típica queixa de, ostres, les bicis van per on volen, bueno, és allò un caos, no?, aquest passeig. Doncs anem-lo a ordenar, anem-lo a fer-lo més bonic, anem-lo a fer referent, que ja ho és ara, ja ho és un referent de la nostra comarca. I en visió de futur,
tenim la balustrada, Jeroni Martorell, tothom que ve i diu com és que teniu això aquí amagat, no? O sigui, ara que per cert, Next Generation... Exacte, serviran també servirà. En aquest cas, per arreglar-la, no? Que deixi'm fer una crítica. Han arribat aquests Next Generation... 5 milions, Sí, l'alcalde ens va dir que havien arribat aquests 5 milions, però no ens han donat cap mena de detall. Nosaltres, perquè tenim els nostres mitjans i ens hem pogut assabentar, com per exemple la balustrada forma part d'aquests 5 milions, però des de govern ningú ens ha explicat com a càrrecs electes què és el que vindrà. Potser perquè estem en campanya electoral i han arribat en plena campanya electoral. Tant és així que estan en campanya electoral que ho sap tothom. O sigui, ja han fet reunions amb diguéssim, entitats i ens interessats, o sigui que els afectats, diguéssim, on rebran aquests 5 milions, que ja han fet aquestes reunions amb govern i nosaltres no ens han explicat res, no? Dius, ostres, això sap greu, no? Perquè al final nosaltres aquí venim a ajudar, venim a governar i fer-ho entre tots, que és una de les coses, de les mesures que també portem en el programa electoral. L'Ajuntament és la casa de tots i un càrrec electe, tingui els vots que tingui, si és un càrrec electe, ha d'estar representat i ha de tenir la mateixa informació i drets que una persona de govern. També tenen un pla dins aquest capítol d'urbanisme, per als edificis buits i tancats que hi ha a Calella, que no són pocs, i alguns d'ells a la zona turística, que recordem estan blindats per al Pla d'Ordenació Municipal del 2005, que en aquell moment va blindar aquesta zona i aquests edificis per no fer caure la indústria turística, i per tant els usos ara per ara d'aquells hotels tancats són turístics, no? S'hauria de canviar tot això, no? És cert. Abans d'arribar en aquesta visió dels edificis turístics, ahir, tornant a passejar per al carrer Jovara, també hi ha edificis tapiats al carrer Jovara, que són molt importants i que a una volta ràpida, vull dir, surten molts de pisos, O sigui, hi ha pisos abandonats, tapiats, que això s'han de localitzar, s'han de parlar amb els privats i hem de mirar de donar-li una sortida. De fet, són blocs sencers, Són blocs sencers, vull dir que, per tant, tenim molt de marge de millora, no? A banda de la feina que ha estat fent el govern municipal durant aquests darrers anys, que encara no hem vist visible aquests locals en baix, que estan reconvertint, n'hi ha un. N'hi ha un pis mostra, han fet un baix mostra. Sí, que encara no s'ha fet públic, no s'ha obert, però que aquesta línia aniria aquí, que benvingut sigui, però hi ha moltes altres línies a desenvolupar, com li deia, aquests edificis tapiats. També hi ha empreses que estan ocupant pisos, a vegades hi ha dentistes, hi ha administratius que estan ocupant pisos. Sí, primeres, segones plantes. Clar, quan tenim molts locals buits a Calella que no estan ocupats, doncs anem a intentar treballar amb aquests privats perquè es ocupin els locals i deixin lliure els habitatges. Clar, però per exemple tenim la fesomia, per exemple, del carrer Jovara, no? Que hi ha quantitat de baixos que estan tancats, no? Segurament, no ho sé, jo si fos la propietària d'una d'aquestes cases, escolta'm, voldria llogar-ho. Clar. Vull dir que suposo que ja hi ha una predisposició per part del privat, no? Però no sé què cal fer perquè... Política, ganes de treballar... Sí, però quina política? Perquè mira que s'ha intentat fer coses al Jovara, una cosa és dir i l'altra és... Sí, no s'ha fet prou? No, jo crec que no s'ha fet prou. I hi ha molt de marge, hi ha molt de marge de millora. I a vegades és que només cal anar a fixar-nos en exemples d'altres municipis o ciutats on funciona, i és anar a fer aquella reunió, o sigui, no passa res per anar a buscar una cosa que funciona en una altra ciutat o poble i portar-lo en el teu. Vull dir, nosaltres, moltes mesures que portem aquí són d'èxit i els aportem en el nostre programa electoral. Vull dir que això no passa res. Hi ha molt de marge. I com deia vostè al principi, els edificis d'hotelers. Doncs això s'ha de treballar juntament també amb la Generalitat per intentar fer aquests edificis, reconvertir-los en edificis de pisos dotacionals. Bueno, primer amb el privat, perquè clar, hem de recordar que són pisos... Però això també es fa, ja s'ha fet a moltes ciutats i molts de municipis, intervé la Generalitat i llavors es busca una solució que passa, evidentment, per parlar amb el privat, però que és donar-li una sortida. Al privat també li interessa que allò tingui una sortida, no? Per tant, tenim molta mancança d'habitatge, a la nostra ciutat és una problemàtica. Perquè puguin també baixar els lloguers necessitem tenir més habitatges, perquè així hi haurà més oferta, per tant la demanda
baixarà i els preus És que no n'hi ha, hauran de és que baixar. no n'hi ha. Per això. Ahir una persona m'explicava, diu, Xavi, és que no me baixen de 800 euros, 700 i pisos petits. Bueno, clar, hi ha poca oferta, Hi ha poca oferta i la llavors poca que hi ha és cara. els privats doncs, aprofiten aquesta situació per posar aquests preus, no? Clar, des de l'Ajuntament, aquí poca cosa es pot fer, no? Perquè això és oferta i demanda, però sí que si cerquem doncs, posar més oferta de pisos per a la nostra ciutadania, doncs aconseguirem que llavors els lloguers també baixin. Per tant, és molt important fer aquesta tasca conjunta amb la Generalitat, que ara governem la Generalitat. Cal dir-ho perquè també hi ha els mecanismes que són molt més propers al ser el mateix partit. I bé, com li deia, hi ha exemples molt interessants de pisos dotacionals que són expressos per emancipació de gent jove, per dotacionals per les persones grans. Hi ha molt de camp a desenvolupar. En el seu penúltim programa electoral del 2019, vostès es van fixar amb l'Hotel Corona del carrer Jovara de Calella. I el mantenim. El mantenen. Mantenen aquell projecte, senyor Pons Domènech, o l'han variat? O sigui, no el mantenim, no el tenim com a prioritari, però sí que si entrem a governar és un d'aquests projectes que creiem que és necessari per la ciutat. Recordem, una gran obertura al mar. Obertura al mar. Per què? Perquè va molt lligat amb com accedim en aquest passeig. Ara digui'm vostè com accedim de manera accessible al passeig. O sigui, o vostè se'n va en el Passo, al bar El Passo, el Passo davant de la torre, que tampoc està condicionat. No, ja està. Si no se'n va a Riera Cap Aspre. Tampoc. Bueno, a Riera tampoc, sí. Sí, d'aquella manera. I Riera dels Frares, que ja sap vostè que també portem una proposta que t'estimbes, no? Per tant, portem 12 anys que sabem que DIF algun dia dirà hem de tancar el Passo, però les barreres es tanquen, això és sabut, sí que s'han de donar alternatives i s'han de treballar conjuntament amb Adif, però fa 12 anys que aquest govern no ha fet res per l'accessibilitat a la nostra façana marítima. O sigui, la gent amb discapacitats, la gent amb cadira de rodes, la gent que va amb els nens amb el cotxet, no tenim un accés fàcil i accessible a la nostra façana. Per tant, nosaltres, a banda del projecte del Corona, que ara li tornaré a explicar, també portem un estudi per fer un nou pas per la zona dels eucaliptus, un nou pas soterrani per la zona dels eucaliptus. Allà hi havia projectat un ascensor, no? Sí. Un baixador, en aquest cas, no? Un baixador, però nosaltres insistirem, tornarem a recuperar les reunions amb Adif i també amb Costes, que això és un altre tema, perquè la retirada de vehicles, que també quedi clar, no és que Esquerra Republicana volem visió de futur i volem el passeig, que també, és que també vindrà Costes i un dia ens trucarà i dirà que els cotxes van fora, perquè no els volen a la façana marítima. Però com li deia, projecte Hotel Corona és importantíssim recuperar un espai de la ciutat cèntric, convertir-lo en un espai verd. Hauríem d'estudiar si cal donar-hi serveis en allà, perquè també tenim un local, hi ha un espai en allà que també es podria comprar. Al carrer Creus, al carrer Creus, sí. Al costat de la plaça de la Canalla, que també el tenim en estudi en aquest programa electoral, però fer un accés a la façana marítima, creiem que és bàsic. Li deia, el mantenim, per què? Perquè el podem lligar, si ho treballem bé, amb un fons Next Generation o amb un FEDER, que ja ho hem dit moltes vegades i creiem que podem treure pit. Portem la Neus Pocielon a la llista, és assessora ara a la consellera d'Igualtat i Feminismes, però també és la persona responsable de la Generalitat a gestionar els FEDER, o sigui, els fons europeus i els Next Generation de la Generalitat. Per tant, a nivell tècnic tenim una persona que coneix molt aquests fons, aquestes ajudes, que poden arribar molt a la nostra ciutat de Calella per aquesta via tècnica, però no només a la ciutat, sinó també a les nostres entitats, perquè hi ha molts tipus d'ajudes i a nivell de fons europeus que poden arribar directament. Ara parlàvem amb els sardanistes, que ens deien farem el centenari, doncs anem a preparar ja també que pugui arribar alguna ajuda europea per preparar el centenari de les sardanes a la nostra ciutat. Aquest projecte creiem que és clau per la nostra ciutat, donar obertura al mar i és viable. També és cert que del 2019 a ara el preu d'aquest espai, d'aquest hotel, que està en mans de fons voltors,
ha baixat molt, ha baixat Encara està? molt. Ho sap vostè a dia d'avui? No li puc dir amb antena, però ha baixat molt, ha baixat molt. Senyor Pons Domènech, hi ha dues grans obres, és que em queden 6 minuts d'entrevista i voldria parlar d'aquestes dues grans obres que estan anunciades al seu programa electoral. El mercat municipal és el carmelet d'aquestes eleccions. La conversió del mercat municipal en un centre cívic. Sembla que s'han posat tots d'acord, pràcticament tots d'acord, en convertir els usos del mercat. Bueno, les visions són diferents, Jo crec que cal matitzar, perquè ja hem vist alguna proposta que elimina totalment les parades. Nosaltres seguim apostant per al comerç de proximitat, perquè a més les dues parades que hi ha tenen contracte fins al 2030. Llavors anem un pas més enllà i donem més espai a dues parades més. Projectem una demanda que també hi havia del 2015 amb un projecte dels gegants, que podríem dir gegants o imaginari local, d'exposició permanent, en aquest centre cívic a l'entrada de l'espai mercat, i llavors centre cívic que nosaltres l'hem de treballar, com deia, no podem començar la casa per la teulada, primer anem a mirar quins usos li volem donar, quines mancances hi ha a la ciutat, perquè, per exemple, la gent gran, les persones grans, a través d'en Granyó me deia, nosaltres necessitem 1.000 metres quadrats. 1.500. Clar, 1.500. Cada vegada puja una miqueta més. No? Jo, com que soc molt franc i volem posar mesures realistes, evidentment, un espai per persones grans en aquest mandat serà d'aquestes característiques que demanden, serà inviable. Per tant, ara hi ha 400 i pocs metres quadrats a la part baixa, més uns 380 a la part alçada d'aquest... En un primer pis, En un primer pis, que nosaltres projectem, sempre respectant l'obra de Jeroni Martorell, i anant un pas més enllà, intentant integrar en la visió de Jeroni Martorell, que si hagués estat viu no s'hagués estirat dels cabells en fer aquesta intervenció. I l'altra gran obra, vaig de pressa perquè ens queda molt poc temps, l'altra gran obra és aquest aparcament en alçada, que és el que vostè deia al començament de l'entrevista, vostè reivindicava com a seva aquesta idea ja del 2019, no? Un aparcament en alçada a la muntanyeta, que no sé si també vostès volen connectar amb el Tomàs Claramunt. Nosaltres volem connectar, o sigui, sí. Aparcament en alçada a la muntanyeta, és que vaig per passos perquè el cap va molt ràpid, i també tenim lo de Riera Capaspra, que també és molt important aquell projecte, que va connectat amb tots aquests aparcaments. Colomines i Riera, ampliar-lo, embellir-lo i connectar-lo tot. Molt bé, gràcies. I a més connectat amb un bus elèctric, però no només per la gent de fora, que pugui venir a la nostra ciutat, que el tanqui el cotxe amb mesures de seguretat en aquests aparcaments i se li donarà un tíquet per al bus, sinó que la nostra gent, evidentment, pels ciutadans de Calella, també puguin disposar d'aquest servei de bus elèctric. Com deia, aparcament a la muntanyeta, hem estat des del primer any de mandat a GESVIA dient que volíem un aparcament en alçada. Finalment a l'última reunió se'ns va dir d'acord, ho entomem, s'està tirant endavant el projecte tècnic, o sigui el que seria el primer pas, contentíssims. Mirarem d'anivellar-ho perquè donar més espai a la muntanyeta, a les instal·lacions Tomàs Claramunt, a instal·lacions esportives, no per fer-hi un pavelló, perquè nosaltres no ho veiem viable, ara per ara econòmicament no és viable amb tot el que tenim damunt la taula a la ciutat, i hi ha altres prioritats en equipaments esportius, que tenim un pla director d'equipaments esportius que no s'ha seguit des que es va fer aquest pla d'equipaments esportius, per tant. I deixi'm acabar també, perquè som Esquerra Republicana, hem de parlar de temes socials. Voluntariat va funcionar molt i molt bé amb la pandèmia, hem de crear aquest voluntariat estable, més mesures socials, el tema de fer totes les persones nouvingudes, de fer un acompanyament, s'ha de fer un acompanyament, hem d'acceptar la realitat que tenim a la ciutat perquè no hi hagi aquesta desigualtat i que no passi després coses, petits delictes amb seguretat. Senyor Pons Domènech, deixi'm que li faci una última pregunta que faig a tots els candidats. Se'ns acaba el temps, tenim 40 minuts d'entrevista. Què n'espera vostè d'aquestes eleccions, senyor Pons Domènech? Doncs un canvi a la ciutat, i que esperem que passi de la mà d'Esquerra Republicana amb els nostres valors,
Per tant, jo no vull demanar el vot, però sí que demano la confiança a la gent envers Esquerra Republicana. Hem estat un partit que hem estat propositius sempre, buscant el millor benefici per la nostra ciutat i per la gent de Calella. Hem estat responsables, seriosos, i creiem que estem preparats per entomar aquest repte, aquesta aventura de governar la nostra ciutat, i que crec que després de 12 anys del mateix color, ara cal un canvi a la nostra ciutat i que passa per Esquerra Republicana. Que tingui molta sort, senyor Ponsdomènech. Moltes gràcies.